Et fiques al llit i el cap no para? Què et sembla si posem el vespre a favor del ritme circadiari? No té cap secret, un entorn de nit ajuda el cos a regular gana i energia. Un rusc s'ordena amb llum i calma. Quan cau el sol, l'activitat decau. A casa el dormitori és el teu rusc. Fixa't en aquest exemple. Vespre de pantalles i llum blanca ens aboca a tenir el cervell despert i necessitar capritxos. Solució? Llum càlida i pantalles fora amb temps. L'ambient ideal el trobem en una habitació fosca, fresca i silenciosa. I si vols afegir un ritual breu, pren una infusió suau, fes 5 respiracions profundes i determina una hora de llevar-te estable, també al cap de setmana. Activa el mode nocturn automàtic i prepara una llum càlida avui mateix. Avança a poc i no oblidis seguir-me. Sèrie tancada. Demà, a 2:15 del migdia, nous continguts des d'Arenys de Mar.